Avui fem la inauguració de l'exposició Anche Blaue, Letizia Feducci, Alicia Marsans i Dominica Sánchez. Ha sigut una iniciativa d'exposició de 4 artistes femenines, 4 artistes dones, que ho hem volgut emmarcar en el Festival de Mirades de Dones que s'està fent a tota la ciutat, perquè considerem que és una iniciativa molt interessant en quant a la dona artista que mai ha sigut prou reconeguda, i nosaltres, com bé és sabut, fa molts anys que aquestes 4 artistes les hem anat exposant cada 4 o 5 anys, creiem en elles i què millor que en aquesta ocasió poder mostrar obres ben singulars que teníem guardades d'elles. Començaríem amb Letizia Feducci, que en aquesta ocasió presentem en aquests anys, en els anys 2006-2008, que feia la figura humana en quant sigui bé vestida o sense vestir, però veus aquesta pinzellada fresca amb els seus fons blancs, una pintora valenta, aparentment ràpid, però veus que és una pintora de molta qualitat en quant a la figura. I després també, qui coneix a Letizia Feducci, podríem parlar dels seus bodegons, que els bodegons, també sempre amb fons clars, són molt moderns i espontanis. Una altra de les artistes que exposem és Alicia Marsans, que el seu món és el món del bodegó, o bé als florers o amb altres peces quotidianes i amb la tècnica mixta, amb llapis, amb guaix, amb aquarel·la. El que crec que també li fa interessant és que en el seu moment ella ho combinava amb el món abstracte, on veus que per als mateixos tons que tenen les peces i això, doncs hi ha una similitud de treball. Aquesta seria la seva obra, que com podeu veure és una obra molt lírica, molt poètica, molt refinada. Anche Blaue és una artista alemana afincada a Barcelona durant uns anys i ara ha tornat cap a Alemanya. Aleshores, sempre ha treballat el món del collage, el món del paper amb cartrons, i en els anys 90, que seria aquesta obra i aquestes dues que presentem, està molt a prop, podríem considerar-ho, dels grans cubistes. I la qualitat en aquest moment és soberbi, amb colors, ja sigui en un moment amb el color vermell, que posteriorment amb la seva obra ha anat mantenint molt, les obres d'Anche Blaue en vermell sempre agraden molt, com amb els tons més terrosos i blancs i negres, i com una obra ètnica, amb tota la referència ètnica que es veuria en aquests papers amb collage, teles que tinc darrere. Una altra de les artistes que exposem és Dominica Sánchez. Dominica Sánchez sempre a mi m'ha fascinat aquesta manera de fer els seus dibuixos, i en aquest cas, amb aquesta exposició, es veu que bé conviu el món del dibuix amb l'escultura seva, és a dir, te n'adones aquesta primera intenció que és el dibuix, un dibuix que ella fa dins d'una abstracció geomètrica i que no permet error, sempre amb un carbó posant-se a sobre del paper i amb una sola línia podent gesticular amb aquesta primera intenció, i a partir d'aquestes idees ella va agafant el ferro i té el seu món escultòric, que també és molt particular del seu treball.